77 a 52, aquest és el resultat amb el que va acabar l'amistós que va servir per tancar l'estada de pretemporada de l'Uni Girona a Camprodon. Tot i les baixes a les posicions interiors, les jugadores dirigides per Alfred Jové van demostrar la seva superioritat davant l'advisòria Maresma, que competeix a la Lliga Femenina Challenge. L'entrenador també va fer un bon balanç de l'estatge a la Vila Camprodonina. Nosaltres jugàvem sense pivots, diguem, a les posicions de 4 i de 5 les tenim lesionades o encara no han arribat, i això ha condicionat una mica el partit, però jugadores que juguen de base normalment han defensat pivots sense problemes, diguem, patint més, però molt content del partit i de l'estada aquí a Camprodon, pel que em diuen una vegada més, perquè l'altra vegada que hi van ser també van sortir molt contents. Jo, una molt bona experiència. El rival tampoc va sortir al 100% a la pista del pavelló Llandrius. El conjunt del Maresme va notar la falta de rodatge, però va marxar satisfet de Camprodon, ja que va aconseguir que la victòria gironina no fos plàcida. Fa 3 dies que tots just hem començat a entrenar, per tant, una miqueta a veure les sensacions, i el partit al final jo crec que elles també, doncs una miqueta amb les seves baixes i bueno, amb la sensació de que potser és un resultat una miqueta voltat per al que ens agradaria a nosaltres, però jo crec que l'hem treballat bé i al final hem fet que elles, jo crec que hagin passat un partit que, bueno, que s'hagin hagut d'esforçar una miqueta més del que segurament hauria d'haver sigut. La jugadora del maig va ser Vinta Drame de l'Uni Girona. Un gran treball defensiu se li ha de sumar, que va ser la màxima anotadora amb un total de 18 punts. La mítica Laia Palau en va portar 11.